Anar amb moto només ho entén qui va amb moto. No viatges igual amb un cotxe que amb una moto. Amb una moto notes el viatge, vius el viatge, perquè notes l'aire, veus el paisatge d'una altra manera. Els primers mals de caps van començar quan jo tenia 20 i pico, a prop de 30 anys. És un dolor molt, molt impossibilitant, molt lacerant. I arriba un moment que el dolor és tan fort que et donen ganes de donar-te cops contra una paret o de tirar-te per el balcó. O sigui, és un dolor tan fort, que no saps què fer, no saps com parar-ho. L'Àlex, quan el vam conèixer, doncs ja portava ja una cefalea en agrupaments crònica, o sigui que ja portava de 6 a 8 mals de cap i algunes setmanes inclús 10 cada dia. És realment incompatible amb una vida laboral, amb una vida personal normal i familiar, d'acord? Llavors, bueno, després de fer diversos tractaments que sí que estan establerts, és quan ja hem pensat que hi ha altres opcions, que és el que em podeu oferir a l'Àlex, és valorar una intervenció quirúrgica especial. Una tècnica relativament novedosa, implantar unes electrodes en una part específica del cerebro que sabemos que tiene cierta relación pues, con la génesis de este dolor de la enfermedad, ¿no? Y mediante la neuromodulación o la estimulación cerebral profunda, poder atacar el dolor pues frenando la propagación de ese dolor al cerebro. Podemos diagnosticar el inicio de una crisis y aplicar lo que aprendamos de estas ondas que estamos registrando para poder predecir cuándo van a aparecer estas crisis y ser un poquito más eficientes a la hora de emplear la estimulación. No es una curación, es paliativo. El resultat és satisfactori, o sigui, a mi m'ha tret pràcticament, no totalment, però pràcticament m'ha tret totes les molèsties i tot el dolor. M'ha canviat la vida completament, o sigui, he tornat a anar amb moto, he tornat a la meva vida pràcticament normal, a treballar no, torno a sortir amb amics, torno a fer vida normal completament. Al qui li agrada la moto, quan no pots anar amb moto durant anys, ho trobes a faltar.